el debat intern i el debat internacional. És a dir, és molt diferent parlar d'una minoria nacional en l'àmbit internacional, en l'àmbit del dret internacional. L'altre dia en parlàvem, no?, d'aquesta dicotomia entre el dret constitucional i el dret internacional. En el dret internacional jo no tinc cap problema amb el concepte de minoria nacional i tot el que representa i tota la lluita que s'ha fet. En el dret constitucional tinc totes les objeccions a parlar de minoria nacional. Per què? Perquè, a veure, l'Estatut vigent, que es va anul·lar i es va adulterar i tot això, l'Estatut vigent encara diu que Catalunya és una nació. El Constitucional va dir que no tenia cap valor ni que no tenia efectes interpretatius, però la frase encara hi és, que el Parlament de Catalunya ha declarat Catalunya com a nació. Per tant, el Parlament de Catalunya no ha de renegar ni canviar la consideració de Catalunya com a nació ni la declaració d'independència que ha fet el 27 d'octubre, perquè el Parlament de Catalunya no ha derogat ni ha renegat mai de la declaració d'independència. Per tant, el Parlament de Catalunya, per exemple, si ara el Parlament decidís autoatorgar-se, diguéssim, o autoatorgar al poble de Catalunya la condició de minoria nacional, estaria fent una cosa que jo crec que no hauria de fer mai de la vida. Atès que la condició de minoria te la dona el fet de pertànyer a un estat, estaries implícitament reconeixent que tu formes part d'un estat, quan tu has declarat la independència i has dit que no vols formar part d'aquest estat. Bé, perquè això no m'ha preguntat per si ho entenia bé, i també suposo que molta gent està dubtant. És a dir, tu podries no renunciar a ser una nació, però ser una minoria nacional dins l'estat espanyol? És a dir... Sí, digues, Vicent. No, és que això jo crec que no ens hauríem de confondre. El Parlament de Catalunya no pot declarar que som una minoria nacional, això és impossible. El Parlament de Catalunya declara la independència. L'únic valor i l'única factualitat del fet seria si el govern espanyol o el Parlament espanyol reconeixen l'existència de la nació catalana i que té una condició de minoria als efectes de la llei internacional. Aquesta és l'única possibilitat. Tota la resta no serveix de res. Si això passés, aleshores té un interès, perquè és un pas endavant que te pot ajudar, sobretot que te pot donar palanques addicionals per anar avançant cap a la causa justa, que és la que justifica la unilateralitat al final. És a dir, tu pots dir, escolta, és que és la pròpia Espanya la que reconeix que Catalunya viu una situació de minorització d'acord amb les regles internacionals. Si Espanya no fa res per complir les regles internacionals, està provocant una causa justa per la qual jo tinc dret a tirar per la via unilateral. Això és el meu esquema, però això ni el Parlament de Catalunya ha de reconèixer que és una minoria nacional ni nosaltres hem d'anar per la vida dient que som una minoria nacional. És estrictament si en la negociació s'aconsegueix això, que jo soc molt pessimista, jo crec que això no passa. Jo a hores d'ara crec que no n'hi haurà cap possibilitat d'arribar a un acord per a res, tal com estan les coses. Però aquesta, jo la veig que si això arribés tindria un valor, més encara si està sumat a una altra cosa que crec que tampoc passarà, que és l'existència d'un equip internacional de mitjancers, de negociadors, que garanteixen davant de la comunitat internacional que aquestes coses s'estan complint o que denuncien si no s'estan complint. Si aquest fos l'escenari, jo crec que lo de minoria nacional està molt bé, és una peça a aprofitar molt ràpidament, però només en aquest escenari. Ha de ser l'estat espanyol, en la forma que vulgui, que reconega que Catalunya és una nació, que està en situació minoritzada i que, per tant, se li han d'aplicar la normativa internacional a la minoria nacional. Costa, no sé si... No, abans deies dues coses sobre com s'articula això. És a dir, hi ha un parell de precedents recents en què Espanya ja ha negat que Catalunya o els catalans puguem ser una minoria nacional. Per exemple, i a més s'hi posen molt en contra, que un exemple va ser quan el relator de Nacions Unides sobre minories nacionals va fer l'informe sobre la repressió i sobre la situació de Catalunya després del 2017 i va fer aquell informe i Espanya, quan va respondre, que tenia l'obligació de respondre, va dir que els catalans no són una minoria nacional. És a dir, per tant, si volgués reconèixer-ho, doncs
com que crec que ha arribat algun altre requeriment d'aquest relator de minories nacionals de Nacions Unides, Espanya podria, en el seu informe contestant, diguéssim, d'acord, hem canviat d'idea, ara sí que reconeixem que els catalans són una minoria nacional. I l'altra discussió és amb el Conveni Europeu de Protecció de les Persones membres de minories nacionals, que passa exactament el mateix, que Espanya ha signat aquest conveni i sistemàticament nega que els catalans o els bascos o els gallecs siguem minories nacionals dins l'estat espanyol. És a dir, Espanya és membre signatari d'un tractat i d'un esquema internacional que protegeix les minories nacionals i només l'aplica als gitanos. No reconeix que tingui ningú més en a qui li siguin aplicables aquestes normes. Però hi ha una cosa que aquí potser matisaria el que ara deies, que jo crec que també ens va molt bé, que és que l'organisme de supervisió d'aquest tractat de minories nacionals sí que ens reconeix com a minoria nacional a nosaltres. I Espanya ho nega. Però cada informe que fan, cada període de temps en què han de fer una supervisió del compliment del tractat, aquest grup de seguiment insisteix en que Espanya hauria de tractar les seves minories nacionals i reconèixer-les com a tals, perquè ho són. I Espanya segueix negant que ho són. I des del punt de vista de la causa justa, a mi m'agrada més aquesta situació. És a dir, que totes les instàncies internacionals diuen que som una minoria nacional, per tant una nació minoritzada, i Espanya ho nega. És a dir, la causa justa és més forta en aquestes circumstàncies que si ara de sobte Espanya diu d'acord, reconeixeré que sí, perquè el relator de Nacions Unides diu que som una minoria nacional. El grup de seguiment del Tractat de Minories Nacionals del Consell d'Europa diu que som una minoria nacional, ho diuen. I d'acord, i d'alguna manera discrepen amb Espanya, entren en conflicte amb Espanya quan ho nega. El que jo crec que és important entendre